I avui ens transportem a aquell moment quan arriba la vida a la família, com presentem el nostre animal de companyia, aquell nadó, aquella personeta que arriba al món. Tu imagina't que és el nostre primer embaràs i tenim un gos a casa i hem de pensar que quan arribi el nadó hem de presentar el nostre animal, sobretot si és gat o gos. Perquè ha sigut el nostre primer fill, en el fons. Llavors, avui us porto això, una miqueta com hauríem d'enfocar aquesta arribada del nostre nadó i presentar-li el nostre animal. Anem per feina. Què hem de fer? Primer de tot, això no ho podem fer el dia que ja hem tingut el nadó. Això ho hem de fer amb uns mesos abans. Hem de començar a ensenyar-los que hi ha un cotxet. L'hem d'ensenyar que hi ha un bressol. Però tot de cop no, poquet a poquet. Hem de fer una mica com quan esperem el segon fill. Com li hem de presentar el primer fill? Aquest és exactament el mateix amb l'animal. Llavors començam una miqueta, per exemple, fer una llista dels possibles canvis que es trobarà. Si normalment el teníem dormint al nostre llit, li haurem poc a poc ensenyar a dormir, si volem que dormi, amb una altra banda. No esperar que tinguem el nadó, sinó abans, uns mesos abans. Llavors, per exemple, la rutina dels passejos. Potser hem de canviar les hores, perquè potser coincideix amb la toma del biberó o del pit amb el nadó. Llavors, ella està esperant que surti a passejar. Si hem de començar a modificar això, modificar-ho uns mesos abans. Què més? Mostrar-li, per exemple, els sons dels nadons. Buscant en YouTube un plor d'un nadó i que ella comenci a escoltar la plor del nadó, o el riure, o els crits, perquè no sigui de sobte el canvi. Començar una miqueta també les olors, olors de nadó, la crema, cosetes així ens ajudaran a que el dia que arribi el nadó no sigui de sobte. Quan estiguem en l'hospital, ja estem en l'hospital i ja toquen aquelles hores d'epidural que comença a parir. Com som dos a casa, normalment, doncs hem de començar a portar, per exemple, la roba que hagi portat el nadó a la clínica, portar-la a casa. Que l'animal l'olori i que no ens faci cosa que l'olori, deixar-lo que l'olori, que es familiaritzi amb aquella olor. Per quan arribem a casa, ja no sigui una cosa estranya. Què més? Aquells dies d'hospital, no deixar-lo sol a casa. És a dir, que tinguem una persona, i si no un professional, que també es cuidi d'ell, que el faci els passejos, que el vagi a visitar, o inclús que el tingui a casa una miqueta, però que no hi hagi gaires canvis a casa. Què passa quan arribem a casa amb el nadó? Xin-xin, misterio. Cosa molt important. Si el gos, per exemple, és un gos que és nerviós, l'ideal seria que aquella persona que ens l'ha cuidat se'l porti de passeig almenys durant una horeta o així, que arribi una miqueta cansat a casa. Segon pas, que arribem a casa, però que primer arribi el gos del passeig, que no arribem nosaltres i llavors arribi el gos del passeig, perquè llavors arriba el gos i veu una persona estranya i nosaltres... No, primer que arribi ell a casa i llavors arribem nosaltres. La mare és la primera que ha d'anar a saludar el nostre animal sense el nadó i fer-li alegries i saludar-lo i aixutxar-lo perquè ha estat uns dies sense veure'ns. Quan ja ha tingut aquest contacte és quan hem de començar a presentar el nadó. El presentarem, el deixarem que olori el nadó, que com ja ha olorat la roba que tenia, ja no és una cosa tan... ja no és un estrany que entra, no? Si el nostre gos és molt nerviós o tenim una miqueta de por, el bo és posar-li la corretja i apropar-lo i tal. Si veiem algun moviment que ens posa nerviós, que veiem que reacciona una mica malament, el millor, l'ideal és demanar un professional que vingui a fer la presentació amb nosaltres. És a dir, la Paula Calvo, per exemple, seria ideal per dir, escolta, Paula, haig d'anar amb el nadó a casa, no m'atreveixo a fer-ho sola, acompanya'm. Doncs no tindrem problema. Però sobretot és molt important que quan hi hagi un embaràs i tingui que vindre el nadó a casa,
hi hagin uns passos que no siguin de cop. I aquests són les meves recomanacions, que amb dubtes també, doncs això, consultar amb un professional. Doncs aquests són els passos a seguir quan arriba un nadó a casa. Potser hi ha gent a casa que no té ni nadó i no té ni animals, però nosaltres solucionem una petita part. Exacte, exacte. Perquè ara... Ja miraré altres temes, miraré altres temes. Però ara és un tema que cada vegada ho pensem. Que és embarassada, tens un gos de sempre i dius... Vinga, va, doncs fico el nen a casa. No, s'ha de fer a poc a poc. Jo no, la meva intenció no era destrossar-te la teva secció. No, ja ho sé. Si no, explicar a la gent de casa que poden adoptar algun animal de companyia. Perquè potser no tenen nadons, però sí que podem tenir animals de companyia a casa. Us presento el primer, un gosset de camp. Es diu Paquito. Meravellós, el Paquito. Fa 2 anys que el van abandonar, per desgràcia. Té 8 anyets i és un mascle. Pesa 35 quilos. És un catxo gran. Sí, és molt sociable amb els animals, sobretot amb els gossos, òbviament, amb els gats, també amb les persones, però té molta por a l'entorn de la ciutat. Per tant, si viu al camp, si esteu allunyats doncs del soroll o en un ambient molt còmode per a aquest tipus d'animals de companyia, Paquito és una molt bona opció que segur que us agrairà. I ja sabeu que després podeu tenir també el nadó per presentar-li al Paquito. Ens escriviu a sensecontrol@tv.cat i nosaltres us derivem a la protectora per tenir el Paquito a casa, donar-li molt d'amor i que ens ho el doni també a nosaltres. Que no us convenç, no passa res. L'Helena us presenta una gata. Ai, sí, la Martina. La Martina és una gateta timideta. Té 2 anys i fa 4 quilos. Llavors, què passa? La Martina té un petit problemet. Bueno, té 2 anys i va ser rescatada d'un desnonament, juntament amb els seus germans. Però quin és el problema que té la Martina? La Martina és leucèmia positiu, per lo que només pot viure amb altres gats que també tinguin leucèmia positiva o ser una gata única a casa, perquè té, bueno, les seves cures necessita. No obstant, ella se sent molt millor acompanyada dels germans, així que si algú té molt d'espai i pot, doncs que agafi a la Martina i els germanets. La Martina és molt afectuosa, però necessita una llar tranquil·la perquè és molt tímida i és preciosa. Així que, bueno, està, de totes formes, està perfecta de salut. Només té la leucèmia positiva, però té unes visites al veterinari i que pot viure perfectament feliç. Clar que sí. Doncs Martina o Paquito, aquest gos o aquesta gata que podeu tenir a casa, sabeu que ens podeu escriure a sensecontrol@tv.cat. Però jo, companys, hem llegit en pantalla fa una estona un faldon que no sé d'on ve. No sé si el podeu tornar a tirar, perquè, Helena, no sé si l'equip ens estima o ens odia. Què posa? Jo és que no hi ha, jo te lo leo. Digue'm. Si voleu adoptar el Nacho o l'Helena, ens fareu un favor. Ens fareu un favor? Com que ens farem un favor? Que ens estan fent fora, Helena, que ens estan fent fora. Anem a veure. Hi ha algú que s'ha quedat sense el catxofes, ja ho dic, eh? El del faldon.